Tenir una esquizofrenia és patir una malaltia que fa que la persona que la té pateixi una distorsió de la realitat i tingui una sèrie de símptomes positius que s'anomenen que són idees delirants o al·lucinacions. És una forma d'allunyar-se de la vida, de la realitat, de la família i de l'entorn. L'esquizofrenia és una malaltia molt freqüent, afecta aproximadament a un 1% de la població, vol dir que a Espanya hi haurà al voltant de 500.000 de persones que tenen la malaltia. És una malaltia que afecta fonamentalment a gent jove, ja que l'inici típic de la malaltia es produeix durant l'adolescència. L'esquizofrenia es diagnostica a partir de la presència de símptomes positius, com són les idees delirants o les al·lucinacions, o símptomes negatius, que són el trencament de la trajectòria biogràfica d'una persona que de cop es torna extravagant o que rebutja el contacte social o que té dificultats per experimentar benestar i desenvolupar el seu projecte biogràfic. El tractament de l'esquizofrènia és un tractament combinat, individualitzat i intensiu. La pedra angular del tractament és el tractament farmacològic, però també s'han de combinar amb tractaments psicològics i amb recolzament a les famílies i als cuidadors principals. Els tractaments antipsicòtics dels que disposem en l'actualitat són fàrmacs eficaços i són fàrmacs segurs. Són eficaços per remetre els símptomes i també per previndre noves recaigudes, però sempre que el pacient els prengui. Per això fem molta incidència en l'adherència al tractament. Als familiars de les persones amb esquizofrènia els recomanaria que es deixessin aconsellar pels professionals de salut mental que els atenen, ja que a fora la societat té un gran desconeixement d'aquest trastorn, hi ha molt estigma associat a aquesta malaltia, com les pròpies famílies pateixen i coneixen, i per tant és important que la informació sigui filtrada i ben contrastada. A una persona acabada de diagnosticar d'esquizofrènia li donaria un missatge de positivisme, d'optimisme. Hi ha hagut grans avenços en el coneixement de la malaltia i en el tractament, i amb un control adequat i amb un seguiment per a persones especialitzades en aquest trastorn es pot fer una vida absolutament normal, tant a nivell familiar com personal, amistats, d'estudis, etc.